fa 30-35 anys, quan jo estava, per exemple, a la revista Integral, ecologia significava sobretot un vincle personal de connexió amb la natura, sentir-te per la natura i, per tant, vetllar per respectar-la, preservar la integritat dels ecosistemes, etc. Però des d'un lloc d'actitud viscuda. Cada vegada més s'ha anat convertint en un tema de calcular impactes i utilitzar mesures quantitatives. D'alguna manera això ens separa d'aquest món natural i ens convida a estar darrere una pantalla calculant. I aleshores mostrava aquest gràfic més recent de l'informe del Stockholm Resilience Center sobre els límits del planeta. Hi ha hagut una actualització al setembre del 2023 i allà mostren com els dos problemes més greus, segons les seves gràfiques, de la biosfera avui en dia és, d'una banda, la pèrdua d'ecosistemes i, de l'altra, és un paràmetre que teníem present des del principi quan van començar a fer aquestes gràfiques l'any 2009, però que fins ara no havien pogut quantificar, que és l'impacte a la biosfera del que anomenen noves entitats, per exemple, els microplàstics. Microplàstics estan a l'aigua de pluja, estan arreu dels oceans, estan a la nostra sang a través de l'aigua que bevem, dels aliments que ingerim. Sovint, no sempre, però sovint entren microplàstics. I, segons aquest informe, doncs, totes aquestes noves substàncies que no existien abans de la revolució industrial. Esmenta unes 300.000 substàncies químiques que hem inventat des de la revolució industrial. No totes són tòxiques, però moltes sí que ho són. No estan dins el metabolisme de la biosfera, com en canvi el CO2 sempre ho ha estat, sempre ha estat part del metabolisme de la biosfera. Doncs bé, disruptors endocrins, contaminants orgànics persistents, tota una sèrie de noves substàncies que tenen un impacte tòxic sobre la biosfera i que sovint no se'n parla perquè tot el discurs està focalitzat en un sol paràmetre i que sembla que sí que màgicament hagi de resoldre-ho tot, que són les emissions del CO2. Les emissions de CO2 és una dada que és més fàcil de calcular que d'altres, que té la seva rellevància, però no és l'única que hem de tenir present. I les emissions de CO2, l'explicava, d'una banda afavoreixen la visió del món tecnocapitalista perquè, per exemple, legitimen les centrals nuclears, legitimen els macroprojectes eòlics, et conviden a comprar-te un cotxe elèctric i creure que ja està tot arreglat, quan en realitat el cotxe elèctric contamina més que un cotxe tradicional. Però d'altra banda, tot aquest enfocament és part d'una mentalitat que busca quantificar-ho tot i trobar causes aïllades, partint de vista que la biosfera és una xarxa de relacions que és quelcom en el fons viu, com han percebut els qui l'han estudiat, qui ha estudiat la biosfera a fons, des de Humboldt, per exemple. I ens porta una mentalitat que prioritza el que és algorítmic, analític, classificador, i va eclipsant la nostra relació vivencial amb la natura. El fet de que ens sentim part d'una natura viva i que tinguem cura de la natura com tenim cura de la nostra vida. Estem en una cultura en què el que es pot quantificar, el que es pot mesurar, se suposa que és més real que el que no es pot quantificar. De fet, això és una cosa que ja Descartes i Galileu escriuen explícitament a principis del segle XVII. El que és real és el que és mesurable. Això és absurd perquè te n'adones que tot el que és important a la teva vida i a la vida d'una comunitat no es pot reduir a xifres. A la teva vida personal, si penses una mica, les coses que es poden mesurar mai seran les més importants. Pots mesurar els diners, però poses els diners per fer coses qualitatives. El CO2 és molt més fàcil de mesurar que l'impacte tòxic dels microplàstics. Aleshores, bé, ignorem els microplàstics, ignorem molts tipus de radiacions, ignorem moltes substàncies químiques que són molt difícils de quantificar i ens focalitzem en el que es pot quantificar. Però amb això, caiem en el parany aquest que es pot descriure amb aquesta antiga paràbola que, per exemple, explica Rumi, que és que hi ha una persona que està buscant una clau a la nit, al carrer. Arriba un amic i li pregunta: què fas? He perdut la clau, ajuda'm a buscar-la. I al cap d'una estona, no apareix la clau, li diu: l'has perdut aquí, la clau? Diu: no, però aquí hi ha una farola, aquí hi ha llum. Aleshores, nosaltres ens enfoquem en el que és fàcil, quan de vegades sabem que el problema realment està a una altra banda. Però, si aquí hi ha llum, doncs ho buscarem aquí.
Aleshores, hi ha alguna cosa d'això en tota aquesta insistència en reduir tots els problemes ecològics a un paràmetre únic, que seria el CO2. Els llibres són essencials per mantenir viva la nostra capacitat crítica, per mantenir viva la nostra imaginació, la nostra intuïció, la nostra creativitat. Si perdem això, ens convertim en éssers robotitzats, que és el que li convé al sistema. Per tant, és molt important per tenir un món digne en una terra digna que hi hagi pensament crític, que hi hagi imaginació, que hi hagi creativitat. I els llibres sempre han estat i seguiran sent una eina essencial per això. Amb les eines digitals et poden transmetre missatges que tenen molta gràcia i poden ser molt útils en moments puntuals, però no et conviden a fer la reflexió en profunditat que et convida un llibre. Algú ha esmentat en aquest seminari La República de Plató. Si vols llegir-te La República de Plató amb una tablet, no crec que ho facis. Necessites en paper, i això és una cosa que sí, dedicaràs hores i et farà pensar. Qualsevol text de pensament crític estimula el teu pensament crític. Hi ha moments que un tuit et pot fer pensar sobre una cosa, evidentment, però clar, els missatges breus arriben on arriben, i en canvi una reflexió sostinguda et permet anar molt més enllà. Vivim en un món cada vegada més accelerat, on cada vegada és més difícil estar plenament present en l'aquí i ara. Això també beneficia un sistema que vol que bàsicament ens dediquem a consumir i no a pensar. El món feliç de Huxley és això, és un món on la gent està permanentment entretinguda, dedicada a consumir plaer, a consumir distraccions, i amb això mai no tenen temps de pensar per si mateixos. I la ideologia d'aquell sistema és això, que la gent mai no tingui temps de pensar per si mateixa. Aleshores, en la mesura en què ens deixem portar per totes aquestes temptacions que ens porten a no tenir temps, anem perdent capacitat crítica i som molt més manipulables. Però, per exemple, jo quan anava a estudiar a la universitat en el metro fins i tot tenies temps per pensar. Si vens amb els ferrocarrils fins aquí, a l'estona de ferrocarril seria un moment per pensar. Avui en dia la majoria de gent ja no està utilitzant l'estona de ferrocarril per pensar, sinó per mirar què surt amb una pantalla. Algunes de les coses que surten a la pantalla potser t'ajuden a pensar, però no és el mateix que estar tu 10, 15, 20 minuts desenvolupant un tema, pop. Això difícilment ho fas amb la pantalla, no? Aleshores sí que hi ha tot de mines seductores, no? De llaminadures, diguem-ne. Vidres de colors que ens trobem per tot arreu, que sí, són molt atractius, però si vas, i de tant en tant, poden ser molt útils. Però si anem caient en la distracció perpètua, aleshores no arribem a veure les coses en el seu context, la nostra vida en el seu context, la nostra societat en el seu context, i no arribem a veure el context de tota el prodigi de vida que és la biosfera. No es tracta de cap manera de ser antitecnòleg, sinó d'utilitzar les tecnologies que et permetin ser més persona i viure d'una manera més coherent amb els teus valors i amb el teu entorn. Aleshores, de totes les coses hi ha una mesura òptima. Fins i tot quan menges, hi ha un moment que ja estàs tip. Per alguna raó s'ha creat la idea que com més tecnologia, millor. I si hi ha un problema que genera la tecnologia, doncs necessitem una altra tecnologia que ho arregli. I hi ha un problema? Ah, no. Doncs la solució serà més tecnologia encara. I això ens porta a un sistema que jo anomeno de tecnolatria, d'idolatria de la tecnologia. És com que és la nova religió, la que ens portarà a la salvació. Aleshores, utilitzar una càmera, un micròfon, un tren, una bicicleta, un ordinador, fantàstic, en la mesura que tot això sigui útil. Però quan donem tanta prioritat a la tecnologia, com estem fent cada vegada més, i el que és digital sobre el que és tangible, real, concret, vital, doncs alguna cosa s'acaba perdent pel camí. I aquesta cosa que s'acaba perdent pel camí té a veure amb el que ens fa ser persones i el que ens fa sentir vius en un món prodigiós com és aquest. Persones que han estat en els càrrecs d'indústries tecnològiques a Califòrnia, per exemple, prohibeixen estrictament als seus fills que utilitzin el mòbil o que entrin a internet fins que no tenen certa edat. En alguns casos no els deixen tenir mòbil fins als 18 anys i els porten a escoles on no fan servir pantalles. És una petita part dels que han estat en els càrrecs, però d'alguna manera veuen que són tecnologies dissenyades per crear addicció psicològica. Aleshores, quan tu veus això, quan t'adones que això ha estat dissenyat per xuclar la teva atenció, xuclar la teva vida i copsar les teves dades,
La teva responsabilitat és veure com et protegeixes d'això. No vol dir que no utilitzis mai, que no ho toquis. Pots tocar amb mesura. Però sàpigues que allà hi ha una cosa que s'ha fet especialment temptadora per atrapar-te, com l'anell de Sauron, que és la metàfora que utilitzo en el meu llibre Tècnica i totalitarisme. L'anell és molt tentador, però si et deixes portar per ell, estàs perdut. O sigui que resistim l'anell.